Hi ha llanterners, transportistes, inclús gent que estigui enrolada en les Forces Armades. És a dir, és un grup de 15 persones amb procedències professionals molt diverses. Sí, però ara tenen en comú una cosa, i és que tots ells compartixen classe i també taller en un curs de manteniment del motor. Els ensenyen, per exemple, el manteniment i també a reparar vehicles com cotxes, motos i fins i tot camions. Important, en acabar-ho tindran el certificat de professionalitat. Una cosa que els facilitarà el poder buscar altres llocs de treball. José, tú eres el profesor del curso. ¿Qué se les ensenya? Se'ls ensenya tota l'aplicació del que aprenen en la teoria. La teoria només és l'explicació de com funcionen els motors, però en realitat el que el curs pretén és que ells tinguin la capacitat de fer operacions de manteniment, xicotetes reparacions i treballs que estan referits al motor i a les coses que no només són el motor, sinó tots els elements que el motor necessita per a poder funcionar. Què és el que els costa més aprendre de tot el curs? El que els costa més potser és la gran varietat de peces, d'unions atornillades, la gran quantitat de sistemes que treballen al mateix temps dins d'un motor. Juan, tu per què estàs fent aquest curs? Pues estic fent-lo perquè és una cosa que sempre m'ha agradat, la mecànica, i ara que tinc temps i no, estic en el paro i tot això, pues, estic aprofitant més que res. Perquè tu abans què havies fet? Era fontanero, estava treballant en l'obra, però com se va parar la coseta, pues no... Li veus futur? Sí, la veritat és que sí. És una cosa que sempre hi ha cotxes que hi ha que reparar. Maria José, em toca preguntar-te això. Eres dona i, tot i que no hauria de ser, però n'hi ha poques dones, ¿no?, en este sector. La verdad es que sí, por desgracia sí, pero a quien le gusta es una vocación. ¿Por qué quieres este curso? Empecé ya hace tiempo, hace años ya, un curso en el de Juez Malvarrosa. Lo que pasa es que tuve la suerte en ese momento de encontrar un trabajo. Entonces me lo tuve que dejar a medias. Me volví a apuntar y me llamaron para este curso y aproveché la ocasión, porque no es casual. Y me vino de maravilla, porque era lo que estaba deseando. Com veus el teu futur? Yo, por ejemplo, estaba en las Fuerzas Armadas y no tenía ningún problema con nadie. He estado llevando un camión, un tráiler, trabajando con todos chicos. Eres una toterreny. La cuestión es trabajar, tener el espíritu de aprender cosas, adquirir nuevos recursos, nuevas cosas y no cerrarte nada. Amb este curs, a què poden accedir al mercat laboral? Accedeixen tant a automòbils turismes com motocicletes i fins i tot podrien treballar en algun taller de camió perquè toquen motors de gasolina, motors de dièsel. El certificat que ells obtenen, que és un certificat oficial, garanteix que són capaços d'afrontar moltes operacions de manteniment en prou d'èxit. Isabel, manteniment del motor és el nom del curs. Qui el pot fer? El curs de manteniment de motors i els sistemes auxiliars és un curs que el poden fer persones que estiguen inscrites al CERVEF. Quan dura este curs? Este curs, començant en desembre, acabarà en maig. Per a banda d'este curs, feu un mes així a Aula Campus. Tenim una part dedicada exclusivament a la part del CERVEF, són convocatòries que ixen anualment, i tenim també la part de formació professional reglada, tenim cicles formatius, la família professional d'informàtica i comunicacions, i acompanyant tot això, tot el que serien formacions auxiliars, com idiomes... Deia ara si